Tenim tres cartes boca avall, tenim un 4, tenim un as i tenim una sota. Hem d'averiguar on està l'as després de moure-lo. Us estic fixant, l'as està ací, val? Continuem movent-les. Ara en principi tindrem clar, l'as no està ací, no està ací, l'as està ací. Vale, fixeu-vos ja l'últim canvi quin és. Vale, on diríeu que està l'as? En principi sembla que està ací, no? Anem a comprovar-lo i veiem que ací hi ha un 4. Ací hi ha una sota i l'as està ací.